La millor cuina basca es pot trobar al bell mig de Barcelona gràcies a la dedicació i al talent de la gent de Sagardi, unes qualitats que un any més es poden gaudir d'una manera encara més excepcional durant les jornades del Bou, on tastarem autèntiques delícies gastronòmiques. Ja sabeu que cada any a l'octubre fem una mica aquest festival, que són 15 dies, que al final la gent pot tastar una carn diferent, absolutament diferent de la que acostumem a tastar. Que no vol dir que sigui més bona, però és diferent. Al final el que fem és una vegada a l'any trobem una parella de bous que ja no en queden i les portem a casa a taula i jo crec que és el principi de la tardor. I amb això comencem amb les alúvies de Tolosa, el bou, i jo crec que és una festa també per canviar una mica l'any i celebrar una mica que tirem endavant. Aquests animals igual tenen 15 a 17 anys de vida, han treballat tota la vida al camp, són animals ben cuidats i al final amb una alimentació molt natural. I això ens dona un producte jo crec que diferent. És una carn que és de cultura gastronòmica basca, que la trobem a tot el nord de Portugal, Galícia, Astúries, Cantàbria i País Basc, i nosaltres vam ser els primers i som els que al final hem tallat el xuletón, el posem en una parrilla, el posem al foc i surt el que surt. Yo soy carnicero, vengo de San Sebastián y me dedico a buscar las mejores vacas viejas y gordas que encuentro por todos los sitios para sitios como este. El tema de bueyes se puede decir que ya no existen, todavía encontramos a alguna pareja de bueyes en el norte de Portugal o en el sur de Galicia, y la vaca vieja y gorda pues es nuestro trabajo. ¿Y eso cómo se consigue? Quiero decir, ¿eso influye el trabajo que hayan desarrollado, la vida, el tipo de vida que hayan llevado, sí, el pasto, el entorno? Influye el trato que ha tenido el animal durante toda su vida, no solamente durante los últimos 5 o 6 meses, porque a veces se engorda la vaca los últimos 6 meses para que haga caja, para que haga kilos y engorde. Pero nosotros cuando vemos la grasa de las vacas, cuando las vemos, las tocamos, las olemos, lo que vemos es el trato y la alimentación que ha tenido ese animal durante toda su vida. Es la grasa amarilla y que luego cuando la tocas con la mano, enseguida que la grasa llega a los 37 grados de tu mano, se te queda la mano totalmente mojada y huele a mantequilla. Es un poco feo hacer eso si voy a la carnicería y decir, ¿puedo tocarla esto? Bueno, pregunta. No, sí, te digo, tú como carnicero me darías lo que yo no. Yo creo que hay que tocar, hay que oler y hay que ver las cosas que tienen calidad. Com està la família Sagardi? Perquè està de bote en bote. Bueno, bé. Anem avançant, anem treballant i una mica en projectes, alguns projectes nous aquí, però també en projectes internacionals. Estem amb tot el projecte d'expansió a Mèxic, a Estats Units i ara també amb l'entrada a Shanghai i una mica l'any que ve per nosaltres és l'any del salt internacional. Ara s'està produint un fenomen que és que a les grans capitals cosmopolites del món es troben autènticament les veritables cuines del món. I per això hi ha un client internacional per a aquest producte i la cuina basca és de les grans cuines del món i una mica Sagardi vol ser una mica l'ambaixador de la cuina basca fora.